Avui parlem dels videoclubs. Molts no els arribaran a conèixer mai, però avui dia encara sobreviuen alguns. El Centre de la Imatge i la Tecnologia Multimèdia de la UPC acaba de posar en marxa el grau en disseny i desenvolupament de videojocs. Ja hi ha gairebé 50 alumnes en un sector que plega més de 800 empreses. La tardor sol ser sinònim de bolets. Avui coneixerem els secrets sobre aquests fongs tan preuats. Aquesta setmana us ensenyem a caçar bolets. El campió mundial de trucs de tennis taula és català, juga a la Unió Esportiva Sant Cugat i es diu Josep Anton Velázquez. Ens endinsem en el seu treball per veure com arriba dur a la realitat cops que semblen només destinats a la ficció. Benvinguts a la Setmana del Vallès Occidental. Avui comencem parlant dels videoclubs. Per molts nens i nenes, aquests establiments no els arribaran a conèixer mai, però avui dia encara sobreviuen alguns. La crisi i les noves tecnologies els aboquen a desaparèixer, però encara avui tenen clients. Pocs, però fidels. Canal Terrassa, llavors TVT, emetia aquesta notícia l'any 1989. Els videoclubs començaven a escampar-se per la ciutat. Molts ciutadans van equipar les seves llars amb reproductors de VHS per gaudir del cinema a casa. El fenomen es va estendre fins a arribar a superar el centenar de videoclubs a Terrassa. Avui en dia, els que queden es poden comptar amb els dits d'una mà. El videoclub Scorpio és un dels que va obrir les portes en aquella època a la carretera de Martorell, l'any 1986, i un dels pocs que encara sobreviu. Antes había pocos canales de televisión y bueno, pues la gente venía, alquilaba muchas películas y esto, ¿no? Y no había tantos títulos en el cine y bueno, y se alquilaba casi todo, ¿no? Empezamos todo muy bien, muy esto. Luego vinieron en el año 92, 93, vinieron los canales privados, todos estos de Telecinco y todos estos, y bueno, y cambió un poquito y así a poco. Ahora lo malo fue cuando vino esto de internet y todo esto, fue cuando empezó la cosa a ir para abajo. En estos años primeros te traían las películas por cajas. Tú no pedías títulos, pedías películas, o sea, películas de diferentes géneros y te iban trayendo, ¿no? Ahora no, ahora la cosa es muy exclusiva y cada vez más. Los clientes pues quieren ver un título que han visto en el cine, quieren volverlo a repetir y cosas muy exclusivas. No puedes traer cualquier cosa, cualquier título. Los videoclubs siempre hemos ido a lo más comercial, a lo que más sonaba, o lo que sonaba ya en el cine y tal, es lo que hemos ido trayendo, porque claro, es lo que alquilabas. Al llevar tantos años lo que pasa es que antes venía el padre y ahora vienen los hijos, o sea, iban, ostras, yo venía con mi padre a alquilar películas y luego pues los veis, ostras, ¿verdad? Si este era el pequeñajo aquel que venía y... Ahora 3 o 4 años para acá me vienen de todas partes de Terrassa, pues claro, es que no hay. Quien quiera ver una película, pues ¿dónde vas? Si no hay, ¿no? Antes de estos años sí, venían de aquí, de la zona, de la barriada y tal, venían... Eran más de esto. Ahora no, ahora ya vienen de todos sitios. Le haces la ficha de la otra parte de Terrassa, de Mata de Pera, de Ullastrell, Vila... De antes del DVD tenía unos 8.000 y pico clientes. Y luego del DVD para acá, pues ahora tendré unos... Iré ahora casi por los 4.000 o así. Aquello era bárbaro. Antes, pues fíjate, ahora estoy yo solo aquí, antes teníamos que estar tres. Porque no había... No dabas abasto. Los primeros años era... La gente se venía aquí a esperar la película que quería. Yo quiero esta película, hasta que no venga no me muevo de aquí. Y se esperaba aquí 2 o 3 horas esperando la película. Y ahora no, ahora esto ha cambiado mucho, ahora no. Vienen, está, bien, que no, pues se van. El cajero hará unos 8 o 9 años que lo tengo y va bien. Yo antes, el tema era porque yo antes abría todos los días de la semana, de lunes a domingo, o sea, todos los días de la semana. Pero claro, luego te quemas mucho, ¿no?, de estar todos los días. Sobre todo a la juventud le gusta bastante, porque la juventud no tiene horas para ver una película o para de esto. ¿Sabes? Sí, va gustando. De hecho, esto nos salva bastante, porque si no, entonces ya en vez de quedar 4 o 5 no quedamos ninguno. I en plena època d'expansió del DVD, nous videoclubs van veure l'oportunitat de negoci. Vimedia es va instal·lar al passeig 22 de juliol l'any 2001. Com molts altres, disposa de caixer automàtic 24 hores i també permet la reserva online. Però... Nosaltres mai hem deixat de banda el que creiem molt important, és el contacte amb el client. Això permet parlar de cine, comentar pel·lícules que hem vist, si ens agrada, si no ens agrada. És un plus que tenim, a diferència d'altres opcions, per veure el cine. I a més et poden aconsellar quin tipus de pel·lícula t'agrada més, o és més adient pels teus gustos, i això és... Ens agrada als clients perquè, clar, no és el mateix veure una pel·lícula només sabent la síntesi que et donen, la sinopsi, que et donen
que et dona la pel·lícula en si, o venir aquí que t'aconsellin, que tens un tracte més cordial que no amb una màquina com és l'ordinador. Por la costumbre, preferimos el videoclub por la costumbre de venir, de pasear, mirando las películas, ver las carátulas, hablar con el dependiente también, que te recomiende algo. Es mucho mejor que verlo por internet, que vas a la aventura. Nosaltres el que oferim és un cinema també alternatiu, no només el tema blockbuster, el tema comercial. Tenim una secció bastant interessant, si tot el que coneix les pel·lícules que hi ha al cinema a Catalunya, aquí també les poden trobar. Hi ha molts cinemes, cinema europeu, latinoamericà, molt documental. Ens hem una mica d'anar adaptant i proposant coses noves. Bé sigui amb pel·lícules més comercials o amb cinema d'autor, sembla clar que el futur dels videoclubs és incert. Només una justa regulació de la difusió a internet podria ajudar davant de les cada vegada més esteses descàrregues il·legals. Yo, la verdad, esto lo veo mal, yo esto le veo fin, porque esto va evolucionando y es esto. Yo lo veo, de verdad que lo veo mal. Esto pocos años le queda al videoclub. Sí, sí, realmente muy pocos, porque es lo que dices, si ahora estás en casa y quieres alquilar una peli y ya la tienes. Es que gratis no hay nada y esto sí que está gratis, esto es lo que nos hace daño. Porque yo, ya te digo, pues la competencia pues nunca me ha asustado, porque siempre hemos tenido por aquí alrededor videoclubs y tal, y nunca me ha asustado. Ahora, lo gratis contra lo gratis no puedes competir, eso es imposible. I si els parlàvem dels videoclubs, un gènere que no passa de moda i que de fet ajuda als videoclubs són els videojocs. El Centre de la Imatge i la Tecnologia Multimèdia de la UPC acaba de posar en marxa el grau en disseny i desenvolupament de videojocs. Ja hi ha gairebé 50 alumnes en un sector que aplega més de 800 empreses, de les quals 80 estan a Catalunya. Quan algú juga a un videojoc, poques vegades imagina la quantitat de disciplines i persones que han treballat per crear-lo. El Centre de la Imatge i la Tecnologia Multimèdia del campus terrassenc de la UPC acaba de posar en marxa el grau en disseny i desenvolupament de videojocs. Al llarg dels propers 4 anys es formaran professionals capaços de conceptualitzar, dissenyar i programar continguts dirigits a l'entreteniment digital i aptes per difondre en diferents plataformes i dispositius mòbils. Tot el procés, tal qual l'hem vist des de com a jugador, però ara toca ser el professional i fins i tot el professional que es dona feina a si mateix. En aquest grau preparem els alumnes perquè vegin totes les parts de desenvolupament d'un videojoc, des dels inicis de concepte fins a desenvolupament a nivell de programació, d'art, de disseny gràfic, inclús de màrqueting i inclús de com portar-lo a una App Store, a mòbil, o a AAA, o a Steam, o a qualsevol d'aquestes plataformes de publicació. 46 alumnes, entre ells dues noies, han iniciat aquests estudis que neixen per convertir-se en un referent a l'estat espanyol. El que abans només coneixien com a jugadors, ara ho veuran com a futurs professionals del sector. Des de petita m'ha agradat tot aquest món del videojoc i també dibuixar, dissenyar, no sé, crear els meus propis mons, i crec que amb aquesta carrera ho podria més o menys aconseguir. Un gran estudi o una gran empresa internacional demana als seus treballadors entre 2 i 5 anys d'experiència abans de contractar-los. Per això és bàsic que coneguin totes les possibilitats. Nosaltres el que fem és provar de preparar-los amb totes les possibilitats, amb tots els ventalls d'habilitats que necessita una persona per entrar i fer videojocs, i ells poden decidir si muntar la seva empresa, la qual és una sortida bastant factible i s'està veient molt últimament amb els temes de la crisi, o entrar a treballar en una de les grans corporacions que fa videojocs, sigui aquí a Catalunya, Espanya o inclús arreu del món. Jo espero ser capaç de poder treballar en una empresa que ja estigui en el món dels videojocs, o agafar un grup d'amics que també s'hi dediqui i poder dissenyar els nostres propis jocs. Normalment un producte es fa com a mínim en 6 mesos, i els jocs que tenen més facturació poden arribar a estar 2 anys i mig, 3 anys. Llavors això vol dir treballar en un clima que amb diferents llenguatges, diferents cultures, i han de saber comunicar-se molt bé.
Llavors l'aspecte transversal de comunicació i valors humans són imprescindibles. Ja fa 10 anys que el centre imparteix un màster en videojocs, un curs d'especialització després d'un grau d'enginyeria. Una dècada endarrere només existien 10 empreses del sector a tot l'estat. A l'UPC ja fa bastants anys que estem fent un màster i ja formem gent que acaba uns graus, però de fet sempre hem pensat que necessitàvem un grau per formar-los des d'abans, perquè realment el tema dels videojocs és molt més complex de la que la gent es pensa i a més temps li podem dedicar per la formació, doncs, evidentment, molt millor. Ara el sector viu un creixement exponencial. Hi ha 330 empreses, 80 a Catalunya. Les perspectives de creixement de cara a l'any 2017 és que es dobli el nombre de sortides laborals que ja existeixen actualment, que són de l'ordre entre 2.500 i 3.000. Per tant, les perspectives són molt bones i ha canviat molt el panorama anterior. Aquest curs que ha acabat, és a dir, fa tot just un any, aquí a Barcelona i Rodalies s'han creat gairebé 400 places de treball. Això en un any és un rècord absolut en tot el recorregut històric que portem aquí. Però a banda de la indústria de l'entreteniment, els continguts digitals i interactius es poden aplicar a tots els camps. Doncs avui dia qualsevol tipus de producte, sigui de màrqueting, de la docència, de la simulació, qualsevol cosa que tingui que haver a fer amb la informàtica, es tendeix o es vol o es creu que el millor mitjà per utilitzar allò és el llenguatge del videojoc. És oferir un medi virtual, gràfic, interactiu, que dona resposta en temps real i en el qual tu ets protagonista. Això augmenta encara més les possibilitats de trobar feina un cop acabada la carrera. I és que ara mateix és un sector que està en auge. I això ja va passar fa uns quants anys que va haver-hi un crac. Clar, ningú pot predir si això tornarà a passar o al contrari, seguirà creixent. No puc afirmar si sí o si no hi haurà prou places de treball. Doncs crec que és un sector dels que ha notat menys la crisi i que, per tant, és dels que està sortint abans i que hi haurà més llocs de feina quan acabem la carrera que encara hauran passat uns quants anys més. Els professors del nou grau són alts directius d'empreses del sector que transmeten els seus coneixements als futurs professionals. Experts i novells afirmen que l'ésser humà aprèn jugant. La tardor sol ser sinònim de bolets. Avui l'objectiu no és omplir el cistell, sinó conèixer els secrets sobre aquests fongs tan preuats. De la mà d'un membre de l'Escola de Natura del Corredor, aquesta setmana us ensenyem a caçar bolets. Diumenge, 9 del matí. Un grup d'una trentena de persones es troben a la Roca del Vallès amb un objectiu, anar a caçar bolets. La majoria no en té ni idea, per això s'han apuntat per anar-hi amb un expert de l'Escola de Natura del Corredor, que els explicarà tots els secrets sobre el complicat món dels bolets. Bé, es tracta de conèixer el món dels bolets, els secrets, no? Els bolets tenen una vida secreta molt intensa i una mica es tracta de conèixer aquells aspectes que sovint són desconeguts, conèixer la diversitat, no? Hi ha una gran quantitat d'espècies de bolets, també conèixer aspectes pràctics, no? Aplicacions, si es menja, si no es menja, però conèixer sobretot les funcions ecològiques del bolet al bosc. Bueno, normalmente salimos de excursión, pero a coger bolets no, nunca nos hemos atrevido, pero no tenemos ni idea. Entonces es uno de los motivos por los que estamos aquí, porque desconocemos totalmente el terreno y queríamos tener un poco de información sobre el mundo de los bolets. A buscar bolets no anem mai. I ho vam fer amb una sortida, però vam agafar tot bolets que eren dolents. Quan vam arribar al poble ho vam preguntar i tots eren dolents. Llavors volia saber una miqueta de com és aquest món dels bolets. T'hi surto alguna vegada, m'agrada anar pel bosc a passejar i bueno, és millor si pots anar trobant alguna cosa o si pots reconèixer doncs, alguna planta, algun bolet, alguna cosa. I ja està, i de pas si en trobo per menjar, doncs millor. Durant la sortida s'han pogut descobrir secrets com aquest. El pet de llop hauria de ser trepitjat més de 100 vegades perquè deixés de sortir-ne espores. 800. L'activitat ha servit també perquè alguns s'estrenin aprenent lliçons bàsiques, com per exemple, no remenar la terra, ja que allà és on hi ha el miceli que donarà lloc al bolet.
El que és important des del punt de vista, en el cas dels bolets, des del punt de vista dels bolets, el que és important és no remenar la virosta, la fullaraca, la terra. Allà és on viuen els micelis, que és la part secreta del fong que donarà lloc al bolet, i si allò ho remenem s'asseca i, per tant, no tenen futur els bolets en allà. No? Per tant, això és un comportament molt important a tenir en compte, a part tots els altres comportaments de ser prudent, no cridar. De fet, l'impacte més gran de les boletàries no és pas sobre els bolets, quan hi ha molta gent al bosc, sinó sobre els animals, que són sensibles, i quan hi ha un excessiu trànsit de gent per la muntanya, doncs això pot perjudicar els seus moviments. Aquest és comestible. Aquest és comestible i a mi m'agrada molt, però hi ha gent que no li agrada tant. Ah, sí? Sí. Per fer la brasa? Sí, amb all i julivert. I és que les claus del bon boletaire són el comportament i la prudència. Jo sóc dels que el deixo. Si no sé què és, el deixo. Només em conec dos o tres i són els únics que agafo. Els altres els deixo per algú que els conegui. Només agafo bolets que conec. A veure, hi ha molts bolets d'aquests que tenen aquí que a veure, que ja veus que no poden ser comestibles, i, sin embargo, poder algun sí que ho és. El bolet aquest, primer, té el barret així, en forma com tancada, no? Els participants a les sortides de l'Escola de Natura del Corredor poden aprendre també a identificar les espècies comestibles i tòxiques més comuns de la zona que visiten. De fet, els bolets es fan en hàbitats diferents, no? Hi ha bolets que són propis dels boscos madurs, dels inars, que en aquest cas aquí a la comarca es troben a les vagues de les muntanyes, i amb aquests alzinars podem trobar carlets, podem trobar rossinyols, podem trobar palomes i altres, no? Molts altres. I, per exemple, si anem a un solell, en canvi, que antigament eren vinyes i que avui dia són pinedes, doncs podem trobar rovellons, sobretot si les pinedes són joves, no? Amb els llocs assolellats i que no estan molt tapats, podem trobar pets de llop, podem trobar... En fi, les espècies s'agrupen una mica per hàbitats. Amb llocs molt humits, amb molta aigua, amb boscos, amb arbres caducifolis, doncs podem trobar pollancrons, alzinois, arbres que viuen, que s'aprofiten de la fusta podrida. La sortida acaba amb una exposició de tots els bolets que s'han trobat, en aquest cas els boscos de la Roca del Vallès, i amb una valoració per part dels participants. Un mundo completamente desconocido para mí, me está pareciendo muy interesante, y el señor que hace la ruta, pues muy, muy simpático y muy didáctico. Jo no sé si menjaré bolets d'aquí en endavant, perquè n'hi ha molts bolets que hem trobat que no són bons, la majoria, només hem trobat un que era bo. Llavors s'ha d'entendre molt per agafar bolets. Però com sempre els caçadors de bolets miren amunt i no només avall, amunt cap al cel, per veure quin temps fa i quin temps farà. I valorar com ha estat la temporada, que aquest any, amb la calor dels últims dies, ha fet que els cistells quedin força buits, tot i que encara hi ha esperança. Hem de parlar d'una temporada que ha estat bona. Veurem el futur. Ara, en aquests moments, les calorades de les últimes setmanes han assecat molt el bosc, superficialment, i per tant hi ha pocs bolets. Però si plou i no fa massa fred, es podria reviscular la temporada. El campió mundial de trucs de tennis taula és català, juga a la Unió Esportiva Sant Cugat i es diu Josep Anton Velázquez. El palista ha revalidat enguany el torneig i suma ja els dos títols dels dos que s'han disputat fins ara. En aquest reportatge ens endinsem en la imaginació i el treball de Josep Anton per veure com arriba a dur a la realitat cops que semblen només destinats a la ficció. Aquest és el campió del món de trucs de tenis taula. El seu nom és Josep Anton i juga a la Unió Esportiva Sant Cugat a Primera Nacional. De fet, ha guanyat les dues edicions que s'han disputat fins ara i és el gran referent mundial en aquesta disciplina nascuda en el si de la Federació Internacional per promocionar el tenis taula. Molt content d'haver guanyat aquest concurs, però no només, diguem, a títol personal, perquè sempre és molt agraït, no? Però també una de les coses que em fa sentir orgullós és la promoció que s'està fent. Vull dir, el nostre esport és molt minoritari, moltes vegades la gent no l'entén i no el segueix, i en canvi això és algú que és molt cridaner. Vull dir, és ràpid de veure, la gent doncs, ho entén, es sorprèn, i és una mica una forma de mostrar lo complexa que pot arribar a ser el nostre esport, no? Aquests cops necessiten, doncs, imaginació i creativitat, però també moltes hores de pràctica perquè surti correctament. Pel cop de l'any passat, Josep Anton va dedicar 3 hores d'intents per aconseguir el definitiu. Aquest any, afortunadament, va tenir més sort.
L'any passat vaig trigar 3 hores a que em sortís. Aquest any, tot i que el truc és més difícil, és encara més complicat, vaig tindre sort i en una hora i mitja em va sortir. Més enllà de la dificultat, el que és important en aquests cops és la presentació, que sembli difícil, molt més que no pas que ho sigui, i cada cop demana molta dedicació. Jo crec que la clau de l'èxit en aquest cas no només és la dificultat dels cops, sinó precisament el ser imaginatiu, fer algo que no s'ha fet mai. Llavors, no sé, jo sempre he estat una persona creativa i donant-li voltes fins que dono una idea i llavors la vaig treballant fins que queda ben presentada també. El palista santcugatenc ha demostrat una gran habilitat per crear i executar els cops més espectaculars del món, com el truc que li va donar la victòria l'any 2013, que combina els elements més característics del seu esport, el tenis taula. Doncs el cop consisteix en una pala que està sense jugador allà i una pilota a l'altra cantonada. Hi ha un primer servei que rebota la pala, va amb efecte lateral perquè la pilota torni cap aquí, després toco la pilota per sota les cames, passa pel costat de la xarxa i fa una carambola amb la pilota que hi ha allà. A l'edició 2014, Anton s'ha decantat per utilitzar més escenografia per revalidar el títol, utilitzant nous materials per augmentar la dificultat del cop i que ha tornat a convèncer aficionats i experts d'arreu del món. El truc consisteix en 2 serveis consecutius. En el primer servei, la pilota passa pel forat de la dreta de la fusta i li dono un efecte lateral que fa que la pilota es freni aquí i vagi cap a aquesta cantonada de la taula. Mentrestant, aquesta bola es frena, jo em col·loco a l'altra banda i faig un segon servei que passa també per aquest forat de l'esquerra, en aquest cas, i arriba en el moment en què la pilota està sortint per fer una carambola. El premi per guanyar un d'aquests títols és Socors, un patrocini de la marca de material esportiu Stiga, un viatge a Bangkok per presenciar les finals mundials de tenis taula i $4.000 en metàl·lic. Un premi de nivell per un campionat amb pales de talla mundial, tot i que Anton estava convençut de les seves possibilitats. Quan vaig tindre la idea vaig dir, hòstia, si em surt això, crec que puc guanyar. I bueno, em va sortir i llavors sí, tenia opcions. O sigui, jo ho veia, dic, si no és el meu serà un o dos més que hi ha allà, però estarà entre aquests. Per accedir al torneig de tenis taula, els participants havien d'enviar un vídeo de 2 minuts aproximadament. Havien de fer servir una pala, una bola i una taula de forma creativa i penjar el vídeo al canal oficial de la Federació Internacional de Tenis Taula. Els 3 trucs amb més reproduccions passaven directament a la segona i última fase del torneig. Posteriorment se sotmetien a la votació del públic i 8 experts que decidien el guanyador definitiu. Pel format del concurs, diguem, a la final accedeixen als vídeos més vists, més reproduïts, amb més reproduccions al canal de YouTube, i això no té per què ser necessàriament els vídeos més bons. Òbviament va lligat, no? Vull dir, si el vídeo és bo, la gent li agrada i el comparteix, amb la qual cosa doncs, aconsegueixes més visites. Però bueno, t'has de moure molt realment per aconseguir-ho. El vídeo guanyador d'Anton ha obtingut més de 269.000 reproduccions a YouTube i ha tingut força impacte als mitjans de comunicació i ha donat la visibilitat que no té habitualment al tenis taula. De cara a l'any vinent, Josep Anton ja està preparant el cop per buscar el triplet, però de moment no vol revelar-ne cap detall. I amb aquest reportatge arribem al final. Nosaltres tornarem d'aquí 7 dies. Que vagi bé.